Mira, que es el excursor que farem. Aquí està Sant Eulària, no? Tenim que anar amb el cotxe fins a Cala Sant Vicente. A Cala Sant Vicente anirem al far de Punta Grossa. Mira, vi un espàrrec. Un espàrrec? Anda, que bé. Mira, per vos fer una truita. Aquesta herba és la banda i fan un perfum molt bo. Molt bé. Fan colònia? Sí. I com es diu en català la banda? Espígol? Sí. Que m'he estret, aquest. Tenim el far de Sa Punta Grossa, és un far que està en ruïnes, ja fa molts anys que es va abandonar, però és una excursió molt maca, hem vingut per un camí mig penjat per les cingleres, amb el mar a baix, avui feia molt mala mar, que això també és maco, veure el mar com xoca contra les roques, i ara aquí estem esmorzant una mica i ara seguirem la nostra ruta, a veure si trobem el camí de tornada.